que des de que es van vindre doncs, aquells equip de biòlegs i després hi van vindre de la Universitat de Barcelona, que van ser els que van retirar totes aquelles aus que hi havien, que no tocaven estar allà, després nosaltres vam fer una tasca d'un any quasi d'informar, vam estar quasi cada cap de setmana informant doncs, a la gent, perquè clar, la gent al primer moment pues, deien que allò estava millor com estava i ara s'estan donant compte que no, que vull dir, el que toca és el que hi ha, vull dir, tot el tipus d'ànecs que hi ha algun bernat pescaire, hi ha fotxes, hi ha ampolles d'aigua, tot això, i bueno, i jo crec que amb el temps doncs sí que pensem que és un espai molt reduït el que tenim, perquè esclar, hi ha pisos banda i banda del riu i hi ha molta gent que, doncs, però bueno, ha anat millorant des que es va coordinar tot el recinte, doncs sembla que no, que ha anat millorant, vull dir, els col·legis, si van col·legis i tot això, se'ls hi pot informar i se'ls hi pot ensenyar, bueno, jo crec que d'aquí uns quants anys, han passat des del 2006 fins ara, sí que han passat uns quants anys, però bueno, va millorant, va millorant.